Bon dia, jo soc Eva Montpó, soc antropòloga i educadora social, treballo en el Departament de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de València i també forme part de la Càtedra d'Habitatge i Dret a la Ciutat. Aquí li estic molt agraïda per haver-me inclòs en l'equip d'investigació i per haver-me invitat a fer este videoseminari. El títol d'aquest seminari és Precarització i gentrificació amb mirada feminista interseccional, alguns barris i moviments urbans de València. Jo us parlaré del model de ciutat neoliberal i en concret de gentrificació, precarització i moviments urbans i intentaré aterrar algunes idees a través de l'exemple de barris de la ciutat de València, en concret dels barris de Cabanyal, Belluters i Orriols. Però abans d'entrar en matèria, m'agradaria explicitar el lloc des del qual vos parle, perquè tot coneixement és situat. Llavors jo parle, escric i pense des d'una triple posició imbrincada. La d'investigadora multidisciplinar, des de l'educació i l'antropologia, la de veïna del barri del Cabanyal i la d'activista. Diguem que cadascuna d'aquestes posicions m'ha permès adquirir coneixements que són híbrids i que estan interrelacionats entre l'acadèmic, la vivència barrial i la meva implicació en moviments socials. Bé, llavors, l'itinerari que anem a seguir és aquest, són tres parts. En la primera presentaré tres idees teòriques de partida, una primera sobre ciutat neoliberal, una segona sobre gentrificació i precarització i una tercera sobre perspectiva feminista interseccional. La segona part parlarem de barris com espais viscuts i espais disputats, i ahir amb els exemples de Cabanyal, Belluters i Orriols, i acabarem parlant de moviments urbans, d'aixos moviments socials que defensen el dret a la ciutat. Llavors, comencem amb les tres idees teòriques, un poc de partida. La primera té a veure amb el model de ciutat neoliberal. Clar, entendre les ciutats contemporànies implica prestar atenció a les lògiques de la globalització neoliberal. Són lògiques que modelen els espais, les poblacions, les maneres d'habitar, també els imaginaris urbans. Clar, vivim a nivell global una nova política urbana que converteix les ciutats en mercaderies al servei de l'acumulació capitalista. Des d'aquesta lògica, la governança urbana deixa en segon pla el benestar de la població i es reorienta cap a un urbanisme empresarial que busca inversions i oportunitats de negoci. Podríem dir que el model de ciutat neoliberal en què habitem es dona una mercantilització de la vida urbana. Però aquesta mercantilització no és sols dels jocs, abasta cada àmbit de la vida quotidiana en les ciutats. Aquesta mercantilització abasta des de la materialitat a l'emocionalitat dels seus habitants i transforma els serveis, les xarxes, els sentiments de pertinença, les memòries, les formes de vida. Clar, el resultat és una mescla de lògiques entre la ciutat per a ser viscuda i la ciutat per a ser consumida. Clar, i amb aquest contrast de ciutat per a ser viscuda i consumida, ens anem a la segona idea, que té a veure amb els processos de gentrificació i precarització com dos cares de la mateixa moneda. Clar, així podríem parlar de ciutats dualitzades, en el sentit que tenim contrastos i desigualtats cada vegada majors. Diem dualitzades perquè, per una banda, trobem processos de gentrificació, però per l'altra trobem precarització urbana. Ho anem a veure en un poc més de detall la gentrificació i la precarització. Com deia un col·lectiu social, la gentrificació no és un nom de senyora. I llavors què és? De forma molt resumida, podríem dir que quan pensem en gentrificació pensem en elitització i ens focalitzem en la substitució de veïnat de classes més altes que reemplacen a altres veïnes de classes més populars. I aquestes veïnes de classes populars són desplaçades a altres zones de la ciutat. No obstant això, aquest procés de substitució va molt més enllà de la població. Implica també una transformació de xarxes veïnals, de sentiments de pertinença al barri, de sociabilitats, de comerços, de formes de vida, d'identitats de les veïnes. En canvi,
Mentre ocorren en unes zones de la ciutat aquests processos de gentrificació, en altres es donen processos de precarització urbana. Entenem la precarització d'una manera àmplia. Perdó. Es tracta d'un procés en el qual una zona de la ciutat es veu afectada per mancances educatives, de serveis, d'espais públics, deterior urbanístic, falta d'inversió econòmica. En aquestes zones habita de manera significativa una població precaritzada a nivell residencial, laboral i o econòmic. Això ho han estudiat en la ciutat de València, per exemple, el sociòleg Francisco Torres i l'antropòleg Albert Moncusí. Ells mostren que són espais que queden relegats de circuits turístics, a l'ombra de projectes arquitectònics o de megaesdeveniments. Són zones que queden fora de la imatge competitiva de ciutat. Són territoris devaluats material i simbòlicament, on es realitzen menys inversions públiques, on resideixen poblacions de classes populars. Són llocs que es perceben com conflictius, marginals, problemàtics. Bé, els processos d'abandó, de desinversió i, en definitiva, de precarització urbana són inseparables d'aquestes altres dinàmiques d'inversió, mercantilització o gentrificació. De fet, pot ocórrer que unes zones i altres se situen en un mateix barri, com veurem després en els exemples. De manera que en un mateix barri, per exemple, es barregen zones de precarització amb altres marcades per la gentrificació. Però abans de veure els barris d'exemple, anem amb la tercera i última idea de partida, que gira al voltant de la perspectiva feminista interseccional, també coneguda com interseccionalitat. La interseccionalitat és un concepte que va sorgir en el moviment feminista antiracista als Estats Units i més tard es va incorporar en el món acadèmic de manera global. Es tracta d'una perspectiva d'anàlisi que posa el focus en la interconnexió de relacions de poder basades en algunes construccions socials, com per exemple les construccions socials de gènere, de classe, d'etnicitat, de llengua, d'orientació sexual, d'edat, entre altres. I a més, les vivències vinculades a aquestes variables socials cobren tot el seu sentit en un lloc. És a dir, segons les diferents posicions socials que cadascuna ocupem, l'experiència de l'espai canvia. No és el mateix tornar de nit a casa quan som dones que quan som homes. No és el mateix passejar amb les nostres parelles pel barri quan som del col·lectiu LGTBI que quan som heterosexuals. No és el mateix anar a comprar a comerços quan som persones palles i blanques que quan som veïnes gitanes o racialitzades. I així amb altres posicions socials com la classe o l'edat, entre altres. Això ho ha treballat molt bé Maria Rodó amb joves d'educació secundària a Barcelona. Aquesta investigadora mostra que cada persona té una experiència de la desigualtat a la ciutat en funció de les estructures de poder que la travessen. Els llocs, diguem que es viuen de manera diferent i desigual segons quines siguin els nostres cossos i les nostres posicions socials. Així, les emocions de por, seguretat, benestar, malestar, que sentim quan ocupem un espai a la ciutat, són molt diverses en funció de la nostra vivència d'aquestes lògiques de dominació i de privilegis. En aquesta línia, des de la geografia feminista de la interseccionalitat, l'espai es pensa com produït sobre la base d'una interrelació de desigualtats que van més enllà de la classe social i que tenen a veure en gènere, en orientació sexual, en edat, en corporalitat, en nacionalitat i altres variables. Si apliquem una mirada feminista interseccional a l'espai urbà, podem llegir aquests processos de gentrificació i de precarització dels quals vos parlava, els podem llegir en clau interseccional. Si pensem en la precarització urbana, els estudis mostren que es donen d'una manera especial en barris multiculturals, amb una significativa presència de persones migrants i o d'origen estranger i o d'ètnia gitana, que poden trobar-se en situacions de vulnerabilitat econòmica, laboral, residencials. Clar, en els processos de precarització
observem una culturalització del conflicte. És a dir, una part del veïnat, amb la complicitat de discursos polítics i mediàtics, considera el veïnat migrant o racialitzat com a responsable de la degradació del barri i dels seus serveis públics. Així, algunes disputes associades a una multiplicitat de factors són explicats de manera culturalista i es redueixen a l'origen migrant o a la pertinença ètnica d'uns sectors del veïnat. A més, aquesta dinàmica sovint va lligada a un imaginari social de l'escassetat de recursos, com poden ser el treball, les infraestructures barrials o els serveis públics. Això quant a la precarització. I si pensem en els processos de gentrificació, veiem, per exemple, que el racisme és una de les relacions de poder que alimenten aquesta dinàmica. Sílvia Agüero, activista gitana i feminista, deia en una conferència que poc es parla d'antigitanisme quan estudiem els processos de gentrificació. Efectivament, la discriminació cap a les persones gitanes està present de forma molt forta en alguns processos de gentrificació. Seria el cas, per exemple, del Cabanyal, del barri del Cabanyal de València. A més, si atenem en concret als desnonaments i en general als desplaçaments de veïnes, observem en els treballs de camp que aquests es donen de manera significativa en llars de dones o de famílies monomarentals. També veiem que les persones joves estan especialment afectades en el seu exercici de dret a un habitatge o les persones majors tenen més dificultats en l'accés a determinats espais. És cert que no disposem de moltes dades estadístiques desagregades per sexe, origen cultural o edat en processos de precarització i gentrificació, però sí que tenim treballs de camp en alguns barris. Per exemple, al Cabanyal he observat que els desplaçaments de veïnes en el marc de la gentrificació afecten de manera significativa a persones joves i o dones i o persones d'ètnia gitana. Clar, podríem afirmar, des d'un punt de vista qualitatiu, basat en el treball de camp, que en el Cabanyal podríem estar en una gentrificació feminitzada, juvenil i etnificada. Bé, fins ací he exposat tres idees de forma molt resumida. Una primera que té a veure amb aquest model de ciutat que mercantilitza la vida urbana a través d'un urbanisme neoliberal. Una segona sobre la gentrificació i precarització com dos cares de la mateixa moneda. I esta tercera sobre la perspectiva feminista interseccional que diguem que el que posa de manifest és que els llocs urbans estan constituïts des de relacions estructurals de poder. I ara el que anem a fer és tot això ho intentaré aterrar en alguns exemples concrets de barris de la ciutat de València. Abans d'entrar en aquests exemples concrets, sí m'agradaria realitzar una xicoteta reflexió sobre el barri com espai viscut i espai disputat. El barri no és sols un territori físic, no? El barri, des d'un punt de vista antropològic, és un lloc viscut, de memòria, d'identitat, és un espai de sociabilitat entre múltiples persones i col·lectius, és un lloc que es crea col·lectivament, però també que es disputa. Cada persona i grup li atorga uns significats diferents, posa en valor un patrimoni diferent, evoca una història i no una altra, pensa que les seues veïnes són unes però no altres, amb qui també compartís l'espai. Clar, els barris són espais disputats on diferents actors, travessats per relacions de poder, pugnen per apropiar-se i dotar de sentit els seus espais de vida. En concret, hi ha elements clau que modelen les maneres d'habitar els espais urbans, de relacionar-se amb altres grups i de generar sentiments compartits de pertinença al lloc. Elements clau com l'origen cultural, l'edat, el gènere, l'orientació sexual, la classe social. A més, el barri pot convertir-se en un projecte polític, com fan alguns moviments socials de defensa del dret a la ciutat que veurem més endavant. Llavors, ara sí, anem amb els exemples de barris, parlarem del Cabanyal, d'Orriols i de Belluters, i per a desenvolupar aquests exemples em baso en tres treballs antropològics.
la investigació d'Hernán Fioravanti en el barri de Belluters, la d'Albert Moncusí en el barri d'Orriols i la meua al Cabanyal. Tots dos són companys amb els quals he après molt del que us estic contant avui i amb qui he desenvolupat anàlisis comparatius entre barris. Mireu, a l'imatge esteu veient un mapa on es veuen els tres barris. Es tracta de barris amb una ubicació i grandària molt diferent. D'un barri cèntric, com pot ser Belluters, amb menys de 5.000 habitants, al Cabanyal i Orriols, que són perifèrics i compten amb quasi de 9.000 i de 7.000 habitants respectivament. Orriols, com el Cabanyal, són barris històricament obrers de la perifèria de la ciutat i justament amb Belluters han sigut identificats com a barris vulnerables, problemàtics, marginals, encara que hi hauria zones en aquests barris que escaparien a aquestes etiquetes socials. És a dir, als tres barris és possible observar realitats culturals i socioeconòmiques diverses. Als tres trobem zones diferenciades en un mateix barri, unes zones més marcades per la precarització i d'altres, en canvi, més marcades per la gentrificació. Anem a veure amb l'ajuda d'algunes fotografies de les tres investigadores dels treballs que estic seguint. Bé, podríem pensar aquests barris seguint les fases del procés de gentrificació, però hem de tindre en compte dues coses. Una, que cada barri té les seues particularitats i dos, que la gentrificació no és un procés lineal, o sigui, unes fases se superposen a les altres. Llavors, tenint això en ment, podem observar 4 etapes del procés de gentrificació: abandó, estigma, regeneració i mercantilització. En la primera fase d'abandó, pensem en els anys 70, 80, es dona una dinàmica de despoblació, envelliment i degradació d'aquests barris habitats per classes populars. Als tres barris es tracta d'una època en la que hi ha escassa inversió pública en infraestructures i els tres compten amb un parc d'habitatges precaris. En aquests anys, per exemple, les associacions de veïns i veïnes són molt actives en demandes de serveis públics. En la segona etapa, en els anys 90, arriba l'estigma. Els tres barris han sigut, com vos deia, identificats com a barris marginals, conflictius. Per exemple, al Cabanyal, aquesta imatge de barri conflictiu es vincula amb la presència de veïnes de classes populars, algunes d'ètnia gitana, o amb migrants de països de rendes baixes, mentre que a Belluters l'estigmatització es relaciona amb el treball sexual o amb la presència de droga en la zona del barri conegut com el barri xinès. I a Orriols, especialment en la zona de Barona, aquesta imatge de marginalitat es vincula amb la delinqüència, amb la droga associada a les classes populars que residien en aquesta zona. Més tard, allí s'instal·larà veïnat migrat de països del sud global. Bé, en aquests anys, la imatge dels barris com a conflictius es fomenta des dels mitjans de comunicació i institucions públiques d'aquell moment, anys 90, se fomenta amb narratives culturalistes que es continuen en realitat reproduint en l'actualitat. Per exemple, al Cabanyal, aquesta imatge de barri conflictiu s'activa amb imatges mediàtiques al voltant de les drogues, la delinqüència, l'estat d'abandó dels habitatges, que sovint es relacionen amb classes populars, amb la joventut i o amb la diversitat cultural de la població. No obstant això, en la primera dècada del segle XXI, Cabanyal i Belluters, a diferència d'Orriols, van entrar en la tercera fase de regeneració. En aquests dos barris es van implementar plans urbanístics que es presentaven com la solució a aquests problemes de degradació i estigmatització. Es presentaven com a solució des dels poders públics, en aquell moment governs conservadors, i aquests plans, tot i que se presentaven com a solució al problema, acabaven aprofundint en aquesta degradació i estigmatització que suposadament volien combatre. En el cas del Cabanyal, entre 1998 i 2015, especialment, es van implementar polítiques públiques urbanes d'abandó i degradació que han generat zones molt precaritzades dins del barri. Tot això de la mà d'un pla, el PEPRI, que implicava prolongar l'avinguda Blasco Ibáñez fins a la mar
amb una important destrucció de vivendes. Bé, aquest pla va generar un parc immobiliari degradat, accessible per a poblacions precaritzades, per exemple, per a joves amb baixos recursos econòmics o per a persones procedents de Romania, moltes d'elles de cultura romà. En oposició a aquests plans van néixer nombrosos col·lectius veïnals que van articular una resistència. Per la seva part, a Belluters, el plan urban dels anys 90 va transformar notablement els seus espais i el seu veïnat. Es van enderrocar, per exemple, edificis que van ser substituïts per nous immobles d'habitatge públic i d'equipaments assistencials, culturals, educatius. Per exemple, en la foto esteu veient l'escola de disseny. En les altres imatges vegeu la zona coneguda com el barri xinès per la presència del treball sexual i al costat una campanya veïnal, Belluters sense prostitució, que va aconseguir una ordenança que buscava regular l'exercici del treball sexual a l'espai públic. Bé, a Orriols aquesta regeneració va arribar més tard. Amb la crisi de 2008, diversos habitatges van quedar en mans de bancs i alguns han sigut ocupats per poblacions de baixos recursos econòmics, alguns comerços han anat tancant, per exemple. Alguns símbols d'aquest abandó van ser un descampat de terra, que avui és parc, i ho vegeu en la foto, i un baix que feia de centre de salut, per exemple. Després de variades reivindicacions veïnals es va construir un nou centre de salut i aquest parc del que vos parlava. A dia d'avui s'està duent a terme l'estratègia integral participativa des de l'Ajuntament de València amb mesures de rehabilitació d'edificis, inversió en espais públics, difusió de patrimoni cultural i inversions empresarials. Així, clar, s'obre un interrogant sobre la possibilitat de que aquest hipotètic envelliment en Orriols obriga la porta a la gentrificació. De fet, Orriols ja presenta importants contrastos en l'urbanístic. Per exemple, entre aquesta zona limítrofa de nova construcció que veieu en la foto, més vinculada a processos de gentrificació, i l'altra zona d'habitatge obrer coneguda com Barona. Aquesta zona de Barona manté el seu antic estigma i una part del veïnat sent inseguretat. No en va, en els pressupostos participatius de 2021, va guanyar la proposta d'obrir a la zona una reguarda de la policia local i una organització d'extrema dreta amb discursos racistes va triar el barri per a obrir allí el seu local. Bé, anem finalment a la quarta etapa de mercantilització, marcada per la gentrificació i la turistificació. Això és especialment significatiu en el cas de Belluters i del Cabanyal. Els barris són investits amb una nova imatge positiva i arriben inversions, nous residents i turistes. La dinàmica de substitució poblacional modifica la composició sociocultural del veïnat. Tant al Cabanyal com a Belluters, entre 2015 i 2021, disminueix, per exemple, la població de països procedents de Llatinoamèrica o Europa de l'Est, a mesura que augmenten les migrants de països com Itàlia, Regne Unit, França. A l'arribada d'aquestes turistes o de migrants de rendes altes, alguns col·lectius veïnals posen el focus del conflicte en la turistificació dels barris, que transforma profundament aquests espais, aquests barris com a llocs viscuts i disputats. Les fotos que veieu són del Cabanyal, per exemple, veiem dos de la franja del litoral i altres dos, una fruit dels solars, després dels enderrocaments de vivendes, i una altra d'un bloc de vivendes conegut com a bloc dels portuaris. Mireu, entre la foto de dalt de l'hotel de 5 estrelles i la foto de baix del bloc de vivendes dels portuaris hi ha 5 minuts a peu caminant. Llavors, amb aquestes imatges podem intuir que en el cas del Cabanyal hi ha una polarització socioespacial, és a dir, n'hi ha zones més orientades al turisme i altres més marcades per la precarització. En aquest barri, des de 2015, el govern de Canvi a València aposta per la rehabilitació i la regeneració. Però
i la rehabilitació i regeneració està implicant la revalorització d'algunes zones del barri, on han arribat inversors, residents de major poder adquisitiu i un turisme significatiu. Això està generant el desplaçament de veïnat i un canvi al barri vinculat a la gentrificació. Canvis a molts nivells, canvis de memòries, de pràctiques veïnals, de comerços, de preus de la vivenda. Llavors, el nou pla, el Pla Especial del Cabanyal, el PEC, que s'aprovarà en breu, es presenta com a solució a la precarització i, de fet, el text alerta dels perills també de la gentrificació i de la turistificació, però alhora estableix actuacions que podrien potenciar-les. Per exemple, un controvertit hotel de 15 altures, la limitació, entre cometes, del 10% d'habitatge turístic, l'edificació als horts del col·lectiu Cabanyal Horta o la demolició d'aquest bloc d'esportuaris que vos parlava abans, habitat sobretot per població precaritzada. Clar, ahir els ressons amb l'antic PEPRI del govern conservador i la continuïtat amb una certa lògica de ciutat neoliberal que presenta el PEC no han deixat indiferents als moviments urbans. Es van autoorganitzar per a presentar més de 1.000 al·legacions i van crear un nou col·lectiu, Cuidem Cabanyal. En realitat, als 3 barris s'han creat en els últims anys nous col·lectius veïnals que s'oposen als processos de gentrificació i de turistificació i que denuncien les pressions de desplaçament que van en augment. En realitat, el que veiem és que la pluralitat de realitats en un mateix barri té una correlació amb la diversitat de moviments socials que també sorgeixen. N'hi ha respostes veïnals que demanen major control policial reivindicant un barri segur fins a d'altres que ocupen vivendes reivindicant el dret a l'habitatge. Llavors som conscients que existeixen moltes demandes veïnals al Cabanyal, a Belluters, a Orriols, però anem a posar l'èmfasi sols en alguns actors col·lectius que estan mobilitzant-se contra la precarització i la gentrificació. Aniríem amb la tercera i última part del seminari sobre moviments urbans, moviments socials de defensa del dret a la ciutat. Clar, aquests moviments es mouen entre la reproducció i la transformació de la ciutat neoliberal, diguem, entre posicions més normatives fins a posicions més subversives. Clar, així sols esmentaré breument alguns posicionats contra el model de ciutat neoliberal i en concret contra la precarització i la gentrificació. Ens interessa comprendre quines són les seues denúncies, quines alternatives plantegen i assenyalarem, per acabar, algunes de les seues potencialitats. Podríem distingir 3 tipus d'iniciatives veïnals que en realitat estan interrelacionades. Una primera comprèn col·lectius veïnals articulats a partir de la demanda «La ciutat per a qui l'habita». Aquests col·lectius realitzen una lluita pel dret a l'habitatge, per una real participació en el seu barri i plantegen resistències a la gentrificació i a la turistificació. En les fotos esteu veient alguns exemples, el sindicat de barri al Cabanyal, veïnat en perill d'extinció a Belluters, Orriols en bloc, són col·lectius autogestionats, assemblearis i estan en la xarxa entre barris de la ciutat. Un segon tipus serien algunes associacions veïnals mobilitzades per a demandar millores per al barri, per als seus habitants, o que pressionen els governs locals per a modificar els plans urbanístics o per a sol·licitar majors serveis. També algunes s'han organitzat per a reapropiar-se d'espais barrials, especialment, per exemple, els solars, fruit de la degradació, i els transformen en espais d'experimentació política, com poden ser els horts urbans. Seria el cas de Cabanyal Horta, Cuidem Cabanyal, Orriols Conviu o Ciutat Vella Batega amb l'hort que va impulsar la iniciativa de l'Hort de la Botxa. Un tercer tipus d'iniciatives veïnals serien aquells col·lectius que posen el focus en la defensa de la diversitat i l'equitat barrial en un sentit ampli. Diversitat cultural, de gènere, de classe social, etc. És a dir, defensen la convivència intercultural, denuncien les actituds racistes, denuncien l'heteropatriarcat,
en el barri i reclamen la inclusió real de tots els grups socials en les preses de decisions sobre el barri. Ahir podríem trobar a València Acull, Orriols Conviu, Assemblea Feminista de Poblats Marítims, Escoltem Velluters... Bé, a partir d'aquests exemples de respostes veïnals, acabem aquest seminari destacant 6 potencialitats d'aquests actors en relació a la precarització i gentrificació des d'una perspectiva interseccional. 6 potencialitats. Primer, generen uns altres relats barrials alternatius als discursos estigmatitzadors de barri marginal, conflictiu. És a dir, gràcies a aquests actors col·lectius existeixen uns altres imaginaris. Per exemple, el Cabanyal com un barri de resistència veïnal o Orriols com un barri multicultural antiracista. Segon, inclouen a veïnes que no apareixen en els relats més hegemònics sobre el barri i la seva història. Dones, persones LGTBIQ, veïnes d'ètnia gitana, joves d'ideologies llibertàries, veïnes de classes obreres i precàries. Tercer, reivindiquen exercir el seu dret a la ciutat. Clar, aquest dret s'entén com l'exercici d'un poder col·lectiu per a crear i transformar l'espai urbà. Però a més, aquests moviments ho estan reclamant des d'una perspectiva feminista en el sentit que inclouen l'esfera privada i depassen les concepcions de l'espai públic. Per exemple, aquests moviments urbans creen comuns urbans que van més enllà de l'àmbit públic i que exploren noves fórmules de gestió directa comunitària. Quarta potencialitat, duen a terme uns altres usos de l'espai urbà. Per exemple, algunes zones precaritzades són reimaginades per a uns altres fins, com el cas dels solars, que se converteixen en parcs, en horts, en zones d'assemblees. També aquests moviments reinventen festes veïnals. Quint, són en si mateixos alternatives polítiques encarnades en xarxes de suport mutu. Clar, tal vegada aquests moviments no representen, no poden constituir per si mateixa una alternativa global a processos de precarització econòmica, residencial, laboral, però sí que creen alternatives polítiques que poden mitigar alguns dels efectes més durs de la precarització, com per exemple els desnonaments o els desallotjaments. Una mostra d'això seria la creació d'estructures populars o de bancs d'aliments. I, per últim, l'última potencialitat que voldríem destacar, i amb això acabem, és que aquests moviments urbans pressionen els governs locals des de peu de carrer. És a dir, els 3 barris, alguns col·lectius, denuncien fortament la gentrificació en el Cabanyal, la turistificació en Velluters, l'especulació immobiliària en Orriols, alerten que els nous plans urbanístics, els nous plans urbans en l'actualitat es presenten com a solució a la precarització perquè inverteixen en uns certs aspectes del barri i milloren uns certs aspectes del barri, però no constitueixen una política integral de millora. En aquest sentit, els nous plans podrien, en la ciutat de València, acabar afavorint processos de gentrificació i de turistificació perquè s'insereixen en unes lògiques d'inversió i de desinversió pròpies de l'urbanisme neoliberal, que el que fa és perpetuar aquest model de ciutat capitalista pensada més per a ser consumida que per a ser viscuda. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies.